A veure, ja fa temps que de fet ens vam incorporar la informàtica a la nostra feina i en el seu moment ja va ser un pas molt important això. Però és clar, les possibilitats que se'ns han obert ara, podent interaccionar amb el sistema judicial a través de la xarxa, a mi realment em semblen molt interessants. Ara, en certa manera, doncs, quedem integrats dins l'estructura dels jutjats i tribunals com si realment fóssim un operador més. Fins fa poc, en canvi, quan l'advocat ens donava una demanda per presentar, doncs havíem d'anar a fer còpies, portar-la al deganat, i si volia saber on s'havia repartit i quin número de procediment li corresponia, doncs havies d'anar a preguntar-ho. En canvi, ara, amb la presentació telemàtica dels assumptes, la cosa és tan senzilla com connectar-te a la xarxa, quan vulguis i des d'on vulguis, omplir senzillament un formulari i annexar-hi els documents necessaris. La veritat és que és molt més ràpid, més segur, ens estalvia desplaçaments, temps i, a més, la informació sobre l'estat de la demanda ens arriba via mail o SMS. Jo, si t'he de dir la veritat, crec que aquesta nova manera de treballar ha superat amb escreix les expectatives que jo m'havia fet en un principi. Ara els procuradors i més endavant els advocats i la resta de professionals, a través del portal del professional a la xarxa, des d'on vulguin i quan vulguin, podran comunicar-se amb l'Administració de Justícia Catalunya, presentant telemàticament les demandes i escrits, el trasllat de còpies i la contestació de les demandes mitjançant una connexió segura amb targeta criptogràfica. Des del portal del professional rebran informació actualitzada en temps real de l'evolució dels assumptes per SMS i o correu electrònic. Tots aquests canvis ajudaran a estalviar desplaçaments, temps i diners als professionals i, en definitiva, als ciutadans. La nostra feina sempre ha tingut una part molt important de treball de cara al públic, perquè des del taulell ja teníem personalment les consultes i presentació de demandes i escrits. Personalment m'agradava aquest tracte directe, però reconec que ens prenia molt de temps per fer registre i repartiment dels assumptes. Pensa que havien de donar resposta a molta informació, que en aquest moment el sistema ja genera i envia automàticament via mail o SMS. A més, a mejustícia.cat les demandes ens arriben via internet i ja no hem d'introduir les dades de l'assumpte i de les parts com abans, sinó que ara només hem de revisar les que ha introduït el procurador. I això et facilita molt la feina i, a més, és molt més segur. Un altre aspecte molt important és que ara ja no tenim aquell moviment de papers que teníem abans, quan cantàvem el repartiment, perquè el repartiment es fa de forma automàtica i seguint les normes de repartiment que tenim aprovades al partit judicial. Ha estat un procés llarg, però personalment penso que positiu. Hem sortit guanyant amb aquest canvi de sistema. Amb l'entrada de dades en origen, aconseguim un registre d'informació de qualitat i coherent amb el que presenten els professionals. Amb el nou sistema, la interacció i la comunicació entre l'Administració de Justícia i els professionals és automàtica i d'aquesta manera els permet conèixer l'evolució dels seus assumptes. És veritat que abans també disposàvem de mitjans informàtics per fer una bona part de la nostra feina, però aquest sistema d'ara incorpora molts més aspectes. Ho abasta tot, des de la gestió i distribució del treball d'oficina fins a l'elaboració automatitzada de les estadístiques judicials. No sé, podríem dir que és un sistema més global. Per exemple, ara, quan m'arriben les demandes noves, puc distribuir-les entre els membres de l'oficina de manera automatitzada, però a partir d'uns criteris que jo mateixa he configurat prèviament i que, si cal, no sé, puc canviar en qualsevol moment. Només això per nosaltres ja suposa un canvi molt positiu. I una altra cosa que també ens allibera és el tema de la signatura electrònica. Ha desaparegut el clàssic portafirmes manual i ara signem directament amb la targeta. Molt més ràpid, més segur. Jo penso que aquest nou sistema fa la nostra feina molt més àgil.
disposar per part dels responsables de les unitats judicials d'eines de gestió i seguiment de l'organització de l'oficina permet facilitar el seguiment de les tasques i el control dels assumptes. De la mateixa manera, els nous mecanismes d'explotació de la informació amplien el ventall d'estadístiques per a l'anàlisi dels resultats. A veure, en un principi vaig ser força reticent perquè, encara que no vulguis, costa canviar el xip quan portes tant de temps treballant de la mateixa manera. I més, quan el canvi que se't proposa és tan gran. Suposo que en el fons també tenia una mica de por. Però la veritat és que el canvi ha estat positiu. Aquesta eina ens facilita molt el treball. I imagina't que no només hem reduït el volum de paper, sinó que fins i tot hem aconseguit acabar amb els pòsits. Clar, és que abans era molt difícil tenir al cap totes les dates de finalització de terminis, els temes pendents i coses així. Ara el sistema té un organitzador que disposa d'avisos que em recorden els terminis, les tasques pendents, tot. Fa com d'agenda electrònica. Un altre exemple. Ara ja em resulta molt normal que un advocat o un procurador facin una consulta sobre un assumpte directament a l'extranet. Si penso en el temps que aquestes consultes m'estalvien, igual que en la relació amb el jutge i el secretari. Una part molt important de la nostra comunicació ara està informatitzada i és una altra manera d'estalviar temps. És molt diferent d'abans, quan havia de perseguir-los perquè signessin manualment. Amb la signatura electrònica això ja no passa. Una altra cosa que ha canviat molt és poder disposar de l'expedient en format electrònic. Abans era complicat recuperar un document, a més amb anterioritat. Ara puc disposar fàcilment de tots els documents, tant dels que ha generat el propi sistema com dels que s'incorporen externament. En definitiva, et diré que ha estat un procés de canvi difícil, però que ha valgut molt la pena. Tots els usuaris de les unitats processals utilitzen el tramitador, que interpreta esquemes processals reglats i guiats per realitzar les actuacions que requereix cada assumpte, donant resposta als canvis derivats de la nova oficina judicial. La combinació d'aquestes tasques amb la configuració realitzada pel responsable de la unitat i els avisos configurats permet tenir organitzada la feina de cada lloc de treball. El resultat de totes les actuacions, dels documents fets a la unitat i dels aportats pels professionals o pels organismes externs consolidarà l'expedient electrònic. És evident que la tecnologia posada al servei de la societat ha significat un gran avenç a tots nivells. Però et diria que en el cas concret del sistema judicial, la implementació de la plataforma eJustícia.cat ha suposat donar un pas molt important. D'una manera molt resumida, amb eJustícia.cat hem aconseguit agilitzar els processos i fer-los més fiables. La possibilitat d'accedir fàcilment a les actuacions realitzades en l'expedient electrònic o la possibilitat de consultar en qualsevol moment i des de qualsevol lloc, per exemple, l'agenda d'assenyalaments o també la utilització de la col·lecció de documents que ens ha permès homogeneïtzar els documents de sortida o la utilització per part de tots dels esquemes processals. Tot plegat ha significat d'una manera molt evident reducció de temps en els processos, millorant l'eficàcia, la fiabilitat i el seu control. Ha estat un procés llarg, que ha demanat l'esforç i la col·laboració de tothom, però el sistema judicial ha millorat molt, i si el sistema judicial millora, tots i totes hi sortim guanyant. El Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya està en un procés de modernització imparable. Durant aquests darrers 4 anys s'ha creat 74 nous òrgans judicials. S'ha renovat 500.000 de metres quadrats d'edificis. S'ha invertit al voltant de 40 milions anualment en tecnologies de la informació. Dins d'aquest procés, la plataforma eJustícia.cat es presenta com una eina que, complint el test de compatibilitat, respon a la necessitat dels usuaris de l'administració de justícia de millorar l'eficàcia i l'eficiència dels processos.
LaJustícia.cat és una aplicació segura pel que fa a l'accessibilitat de la informació, dels processos i dels documents electrònics, que és adaptable a les diferents organitzacions o unitats funcionals i als canvis legislatius. Posem les eines per facilitar la teva feina, fent una justícia més pròxima i transparent per als ciutadans.